La satisfacció perquè se comença a materialitzar aquesta col·laboració entre l'Ajuntament i Asindown, que fa uns anys que ens van plantejar i que, com no podia ser d'una altra manera, volguem col·laborar i en aquest conveni que signarem per a dur endavant este meravellós projecte d'inserció laboral per a persones amb discapacitat intel·lectual. És fonamental visibilitzar la seva realitat, les seues capacitats, i este és un espai ideal per a això, perquè qualsevol entitat, qualsevol empresa que vulgui fer activitats i esdeveniments en este espai, en la Mare que va, podrà comprovar de primera mà com treballen les persones amb síndrome de Down o amb discapacitat intel·lectual i participar d'aquesta col·laboració, contractar a persones, que és la finalitat, formar així, en cuina i en sala, per a que després les empreses puguen contractar a aquestes persones i sobretot en un espai com este tan estupendo, tan visible per a tota la ciutat de València. I per tant, estem desitjant que acaben les obres i que puguem gaudir d'aquest espai inclusiu de la nostra ciutat. Quin exèrcit d'obrers? Jo només he preguntat, no m'he queixat, ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Secretaria presidente de Rectolí, la constructora, cuadrados, versátil, preparada para celebrar todo tipo de eventos, y un espacio para la formación muy entonces decidimos que enseña todo el mundo y más. Llevamos años trabajando en la formación de hostelería, porque es un perfil que va diario y a interesarse por incorporar personas. Que tenen ja unes capacitats i unes competències, però... Los arquitectos de cómo queremos que se vea, luego también incorporaremos cubierta vegetal para, para los compañeros que desempeñen la misma función. Que después Venga, de alguna forma, respaldado por alguna entidad. Roberta, ¿cómo se nota que trabajas en esto?